Nosaltres som éssers superiors. Com que som capaços de pensar que estem pensant, som superiors. Que el Tinder és com un Facebook, però per follar, saps? Si aquell imbècil no m'hagués fet trampa, hauria guanyat. Encara sort. Ui. Ara tot això ja no va així. Ara les estrelles només parpellegen. I els forats negres es devoren. I les ones gravitacionals recorren l'espai a tot hòstia. Ara tot plegat és una mica més trist. Perdó. Sí? El tio aquest, que està podrit de pasta, està obsessionat en matar l'amor. Si tu haguessis muntat aquesta secta, ja estaries tancat a la presó. Però com que ell és rus i està forrat. Definitivament som éssers superiors.